De verdad que si no lo tienes es porque no quieres. Con Adamo tienes la fibra más rápida del país. Nada, a una simple llamada. Llama gratis al 1600 y tendrás en tu casa hasta 1000 megas. Y ahora, y hasta verano, durante los próximos 6 meses, como estamos de rebajas, 50% de descuento. Más fácil, imposible. Llama al 1600 y te llevamos inmediatamente a Adamo a casa. La fibra más rápida del país. L'educació a banda de transmetre coneixements teòrics per adquirir una determinada formació desenvolupa la capacitat intel·lectual, moral i afectiva de les persones d'acord amb la cultura i les normes de convivència de la societat a la qual pertanyen. Hola, molt bona vesprada. Aquesta és la primera part de la introducció d'esta guia Gandia, entre totes i tots millor. Una iniciativa que nasce des de la regidora Liduvina Gil, que porta amb aquesta idea en el cap molts anys i ja s'ha fet realitat. Es tracta d'una guia amb la qual les diferents regidories, departaments municipals de l'Ajuntament de Gandia ofereixen a la comunitat educativa, als centres educatius, diferents programes que es forma com a persones, sobretot, dins de la societat, en aquest cas, la societat de Gandia. I hem vingut ací a les portes de l'Ajuntament per a conèixer aquesta interessant guia per a treballar en les aules. Liduvina Gil, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, també s'acompanya el regidor responsable de l'IMAP, José Manuel Prieto. Bona vesprada. Què tal? Bona vesprada. Bueno, després també xerrarem amb altres regidors, regidores, que han posat les seues iniciatives, projectes de la seva regidoria en aquesta fantàstica guia. Però una introducció, deia jo, com a regidora de, en aquest cas, de Sanitat i Polítiques Saludables, vostè tenia aquesta idea en ment des de fa molts anys i s'ha fet realitat amb un objectiu molt clar. Efectivament, ja fa més de 20 anys, des que va ser regidora d'Educació, el que volíem és poder unificar l'oferta educativa que tenim des de l'Ajuntament de Gandia, que ofertem als col·legis i als instituts en un sol programa. O sigui, que els centres educatius tingueren aquesta oferta a principi de curs, al mes de setembre, com han tingut ja online, i ara és en paper també que van atendre-ho. Això és perquè pogueren triar quins cursos volen i pogueren ficar-ho en el seu projecte educatiu de centre sense cap problema. I aquesta ha sigut la finalitat de coordinar 8 àrees de l'Ajuntament de Gandia. Anem a, ara a algunes de les àrees, anem a analitzar-les amb els seus regidors responsables, com és el cas de José Manuel Prieto, Institut Municipal d'Arxius i Biblioteques, l'IMAP de Gandia. Important i pràctica, no?, esta guia. I què inclou la part que li correspon a vostè? Bueno, al final se trata de centralitzar i de fer un diagnòstic de tots els molts recursos que té Gandia, que d'una manera dispersa treballava en tota la infància, una de les etapes de la vida més importants. El que ha fet al final la regidora Liduvina Gil és canalitzar tot el que hi havia dispers, fer una guia de recursos amb tots els recursos a l'abast perquè els ciutadans sàpiguen quines són les àrees de l'Ajuntament de Gandia que treballen una matèria tan transversal com la infantesa. I si hi ha una àrea que treballa a vessant, a més des de les etapes més primerenques dels aprenentatges, és sense dubte l'àrea de biblioteques. Per què? Sí. Perquè des de fa molts anys hem multiplicat una xarxa, que en aquest moment és la xarxa amb més socis de la ciutat, més de 20.000 socis amb carnet de la biblioteca, 8 biblioteques i el bibliobús i l'arxiu històric, que són tots els espais que fan més de 1.000 activitats a l'any pensades per als xiquets. Què ens va demanar la regidora d'Infància? Que posarem sobre el paper la capacitat de diagnosticar com aquests recursos, aquests molts recursos i professionals que estan volcats en les etapes de la infància treballen des de les biblioteques per a aquest aprenentatge que moltes vegades complementa la seva formació, perquè sabeu que des de fa molts anys, i jo que he sigut alumne quan Liduvina feia aquests programes tan pioners en les biblioteques de la Fundació Bertelsmann fa 20 anys, que van ser els primers programes d'aprenentatge que va haver a les biblioteques, des de molt xicotets se'ns ha inculcat en visites a les biblioteques, en espais formatius, la necessitat d'aprendre des d'aquest espai de llibertat que són les biblioteques. Bueno, seguim parlant de l'Edovina, però deixem que vostè se'n vagi perquè sabe que té una reunió important a l'Ajuntament. Moltes gràcies, José Manuel. Gràcies i complementar i donar suport a aquesta tasca d'infància perquè, sens dubte, és l'etapa que forma els valors que ens acompanyen per a tota la vida. Anem a conèixer només. Gràcies. Gràcies. Bueno, l'Edovina, seguim nosaltres. Ara parlarem amb altres regidors per a que s'expliquen pues, què sembla aquesta idea. I, a més, important perquè estem veient la qüestió de que sigui una guia amb fitxes que es poden afegir, es poden retirar, és a dir, que s'ha fet en tota la idea per anar actualitzant
perquè són moltes els projectes, les iniciatives, les polítiques que deixen any rere any, no? Va canviant. Efectivament, lo que hi ha algunes ofertes que són sempre estables, com per exemple que tinguem jo el programa que és de l'alimentació saludable i l'educació física, pues això sempre està tots els anys. Però hi ha alguns que perquè ja no són necessaris o perquè ha canviat la societat o perquè a lo millor aquest programa ja no els agafen els centres educatius perquè ja estan suficientment formats els professors com els alumnat i per tant s'ha dit. Per tant, el bo que té aquest projecte és que se podrà llevar aquesta fitxa, per això estan elles, sí. I canviar-lo. Un tema molt important és que el que hem intentat, ha sigut un poquet al final complicat, és unificar, m'entens, perquè els centres tingueren molt fàcil com triar. I era ficant quin és l'objectiu de cada un de l'oferta que se fa, del taller o del curs, m'entens, i la guia metodològica, com tenen que treballar els professors i com van a tindre els materials. Després, el temps d'implementació, quant de temps va durar, perquè sàpien si són 2 mesos, 3 mesos, 1 mes. Després també a qui va dirigit, quin tipus d'alumnat, per tant quan triem sabem a quin alumnat anem a triar a fer-lo en les classes i després també una fitxa per a demanar-lo i a partir d'aquesta fitxa també tenim també el que seria els telèfons per a contactar directament i a partir d'ahir ja se fiquen en contacte i ja acorden en els professorats o en la direcció del centre quan va començar el curs. Clar. Per tant, això era una oferta que se feia des de molt de temps a l'Ajuntament, com ha dit José Manuel Prieto, però en aquests moments faltava unificar-la perquè cada un ofertava, un ofertava en setembre, l'altre en gener, l'altre ho feia en desembre, i els centres educatius estaven bombardejats de material, però una miqueta descoordinat, no? I per tant, jo crec que esta vegada fem un recurs que hem donat tant als centres educatius com a les AMPES, també perquè ho tinguin, perquè sàpiguen quina és l'oferta que es fa, i també sempre estem oberts a aquelles necessitats que tinguin els centres educatius. És, com diem en valencià, l'idovina és donar-li escudella a als diferents centres educatius, perquè sempre s'han interessat, curs rere curs s'han interessat, clar, tenen que contactar amb l'Ajuntament, acudir a la regidoria una o altra, ahí tenen tot, és donar-li-ho preparat i pràctic. Efectivament, ahí tenen tot i tenen quin és el tècnic responsable, a qui han de dirigir-se, perquè de vegades pues, un departament és molt gran i a vegades quan cridaven els centres educatius no estava aquest funcionari o no estava aquesta persona i per tant millor demorava l'inici, no sabien a qui adreçar-se. Per tant, avui en dia pues, tenen perfectament tots els programes, ¿vale?, per a demanar-los. De fet, este any estan fent-se menys, per sabeu, per el tema presencial que està evitant-se que en els centres entren els grups bombolla, però tot és sina, pues, tens alguns que han tingut un èxit tremendo. Jo, de la meva àrea, pues, tinc la d'educació postural, que ha sigut una gran demanda, perquè clar, tots els xiquets estan en classe, senten malament, agafen... Però ha sigut els cursos més demandats. Cada vegada fas una oferta i no saps com funcionarà i a millor pues, un curs que tu penses que no, pues, el professorat pensa que és necessari. O també el tema de, per al professorat, no, d'ajuda, d'assessorament psicològic i atenció, mantens al professorat per empoderament també, doncs és que ha tingut també molt d'èxit. Per tant, estem contents d'aquesta oferta i sobretot ja dic que un poquet d'aquesta espineta que tenia molts anys jo, de que Gandia, o sigui, un municipi tan important i una oferta tan important que no la tinguérem unificada. No se vagi molt lluny, anem a parlar amb alguns regidors, regidores, perquè es parlen de la seva aportació i tanquem el programa amb vostès. Si és que seguim analitzant el contingut d'esta guia. Seguim parlant de Gandia entre totes i tots millor. Ese és el lema de, estan veient, d'esta guia de la qual estem parlant, és la protagonista d'aquest magazine. I anem a parlar ara de dos regidories més en els seus projectes corresponents que estan inclosos en esta guia. Perquè a nosaltres, el regidor de Policia Local i Trànsit, Mobilitat, Nacho Arnau. Nacho, molt bona vesprada. Bona vesprada. I també ens acompanya Juana Navarro, concejala d'Igualtat, Diversitat i Polítiques Inclusives. Juana, buenas tardes. Buenas tardes. Bueno, vamos contigo, Nacho. Policía local y tráfico. Esa es la pestaña que está incluida en esta guía. Valorarme esta iniciativa y un poco algunos ejemplos de lo que se ofrece desde tu área. Pues valorarla de la mejor manera posible, desde luego desde el departamento que dirige la concejal Edwina Gil, ha sido muy buena idea agrupar toda la formación que se imparte en los centros educativos de la ciudad en una única guía, podríamos decir, en esta guía, sí. Donde la policía local pues también tenemos un protagonismo, ya venimos desde hace años impartiendo cursos a los escolares, por ejemplo, pues los cursos, como muy bien sabéis, de educación vial, lo que consiguen es evitar riesgos en la población y que sepan comportarse en nuestras ciudades. También tenemos cursos pues de otro tipo, como pueden ser, ahora tristemente no, pero sí que en Fallas sabéis que los cohetes están muy arraigados, entonces los niños y los escolares de nuestra ciudad tienen que saber cómo deben de utilizar esos cohetes para
también minimizar los riesgos que puedan haber en la utilización de los mismos. Sí. También se imparten cursos sobre todo sobre drones como una novedad, ¿vale? Uh-huh. También que sepan algo de drones, porque sabéis que ahora, bueno, las nuevas tecnologías imperan, y la verdad es que estamos muy, muy contentos sobre esta guía, y es una guía pues que ilustra toda la formación que nosotros desde la policía local pues vamos impartiendo en los colegios en todos los colegios de esta ciudad. Nos podemos imaginar cómo estarán el alumnado con el tema de los drones. Sí, sí, los drones, la verdad, es lo que más va a llamar, me imagino, sí, la atención de esta nueva formación que ofrecemos. Es importante porque hablamos de la seguridad. Juana, igualdad, diversidad y políticas inclusivas, valorar, podéis ir mirando, por ejemplo, a la hora de darme ejemplos, coméntanos, valoranos esta iniciativa y algún ejemplo de los proyectos tan importantes por el tema del respeto, de la convivencia que ofrecéis a la comunidad educativa. Pues es una iniciativa muy importante, porque la verdad es que los distintos departamentos del Ayuntamiento de Gandía realizan muchas actividades y muchos proyectos. Sí. Entonces, claro, a nivel de los centros escolares a veces podía resultarles un poco agobiantes, porque no sabían cómo organizarse y cómo acudir. Entonces, tener toda la información recogida en este catálogo les facilita la programación para ellos, sí, y a nosotros también, porque ya sabemos qué días y a qué horas podemos ir a impartir los distintos talleres que tenemos programados cada departamento. Sí. En el caso del Departamento de Igualdad y Diversidad, pues evidentemente nos importa mucho que en educación llegue la igualdad y entre los géneros, entre hombre y mujer, educar en igualdad. Entonces, los distintos talleres tienen como objetivos la prevención de la violencia de género. También la prevención de las desigualdades entre los hombres y las mujeres, la información de los distintos tipos de familia que existen. Entonces, todos estos objetivos y todos estos talleres se pueden ver en cada departamento, tiene un color, ¿no? Y entonces, por ejemplo, el Departamento de Igualdad, por supuesto, tiene el color morado. No es casualidad. No, era lo que tocaba. Sí. Entonces, está la explicación en la introducción de qué es lo que trabaja el departamento y cuáles son sus objetivos y cuál es la finalidad. Sí. Entonces, cada uno de los talleres, está la explicación específica de cada taller, de cuál es el objetivo y cuál es la metodología. Además, la población a la que está dirigida, si es a eso o a la primaria, sí, si tiene el distinto material que se utiliza, casi siempre los PowerPoints, encuestas y tal. En qué temporalidad, que es a lo largo del curso escolar, la instrucción o el correo al donde se pueden dirigir los profesores para pedir este taller, la fecha límite y las personas que van a impartir este taller. Uh-huh. ¿Vale? En cuanto a nuestro departamento, hay que decir que damos las dos modalidades, la presencial, uh-huh, en la que puede ir la promotora de igualdad y un parte del taller, o también a través de vídeos y PowerPoints que hemos mandado a los colegios para que el profesorado también lo pueda impartir. Sí. Debido al COVID, por si querían, como una forma de prevención de contagio, de que no entrara una persona ajena al centro escolar, pues hicimos este proyecto de hacerlo también online, o sea, con PowerPoints y con vídeos. Claro. Si lo imparten los profesores, luego los alumnos tienen que contestar a una encuesta. Y nos lo mandan al departamento y nosotros vamos a hacer un estudio de lo que opinan los alumnos de cada uno de los temas que se ha trabajado en el taller. Uh-huh. Bueno, completísimo, y son muchas las iniciativas. Y además, lo que decíamos, están de manera que puedan añadirse, quitarse de un año para otro de forma práctica y aprovechar, digamos, el formato en que está hecha la guía. Bueno, se suma a esta entrevista la regidora de Gestión Responsable del Territorio, Alicia Izquierdo. Alicia, muy buena vesprada. Buena vesprada. Yo sé que el verdete, el color verdet verde. Podía ser tenía que ser el verde. En este caso, Gestión Responsable del Territorio, Agricultura y Medio Ambiente. Ahí el tenim. Bueno, Alicia, valorar esta iniciativa. Bueno, veiem, aula, escola, termes, serpis, mobilitat, ecobici, conceptes relacionats amb esa gestió responsable del territori, medi ambient. Valorar y también comentar que son muchas las iniciativas, talleres, programas que hicen, ¿no?, desde la teua regidoria y de las cuales beneficien toda la comunidad educativa. Bueno, yo soy una entusiasta. Desde el primer día que Liduvina va a proposar este proyecto a todos los departamentos, le voy a decir que era una buenísima idea, porque creo que Juana ho ha explicat molt bé. No es que no ferem talleres, sino justamente que todos los departamentos fem un montón de actividades y un montón de talleres que enviaven a centros educativos en dates diferents, al llarg del curs escolar,
i moltes vegades, sobretot les direccions també es diuen, és que m'ho has enviat a febrer i jo ja tinc tot el curs programat o no m'havies donat temps a poder seleccionar què volia. Per tant, és una ferramenta super especial per als col·les perquè tenen en un sol llibre tot el que ofereixen tots els departaments i així també moltes vegades ja seleccionen d'una manera, pues, després de pensar un poquet més, al llarg de l'estiu, en calma, quan s'està programant o fent les programacions del curs escolar. També ho havies dit, aquest sistema de les anelles pensem que és molt xulo perquè si tu d'un any per a l'altre vols llevar un taller o vols ficar un taller nou, només tens que elaborar eixa fitxa i això també feia que no se gastara tant de paper o a l'hora de tenir que imprimir perquè també el material se pot enviar online als centres educatius. Nosaltres, en veritat, la part de medi ambient li hem posat tota la part de la xarxa d'ecoescoles que nosaltres ja promocionàvem individualment i ara promocionem en conjunt, que jo crec que era la idea bonica, que l'Ajuntament de Gandia ofereix tots aquests tallers i totes aquestes activitats. Sí que hem notat també enguany, bueno, nosaltres mateixa ja vam enviar informació a centres educatius que alguns tallers, malgrat que estigueren en el llibre, no els anàvem a posar en actiu. Les mateixes direccions de centres ja ens havien dit que els anaven a seleccionar, sobretot és que eren eixides a l'exterior i implicaven autobusos o juntar a molta gent o trobades d'escoles, així que no les anàvem a fer pel tema del Covid. I molts altres el que hem fet efectivament que tenia presència a les escoles és que hem elaborat materials extra per a que els mestres sí que el puguen realitzar a les escoles. I alguns tallers pues, els hem adaptat, no sé, per exemple, el de sucs a l'escola, que recordeu que nosaltres portàvem les taronges i fèiem els sucs per qüestió de seguretat, higiene i salut, no l'hem fet, però les escoletes sí que l'han fet, perquè quan les escoletes volen aprendre a tocar les fruites i a tallar-les, els van dur les taronges i ells mateixos van elaborar el seu propi suc i el van consumir dins de les seues aules. Per tant, jo crec que hem tingut també eixa flexibilitat de que els centres ens han anat demanant alguns tallers i en la mesura del que hem pogut ens hem anat adaptant. Però des de luego, per a nosaltres també saber en quins recursos ens fan falta econòmicament, quants centres han demanat cada taller i veure també les valoracions per si igual de vegades pensem que algun taller triomfa molt i després ens donen compte que no, doncs igual és hora de modificar-lo o anar ampliant. Per tant, una mesura xulíssima i que jo crec que funcionarà molt bé. O almenys a nosaltres ens ha funcionat molt bé perquè la gent s'ha inscrit dins dels terminis que marcava, hem pogut fer les nostres graelles i ja sabem quants col·les participen en cada taller. Bueno, això és perfecte perquè és, per la part de vosaltres, els emissors, coordina un poc més tota la tasca dels projectes i per la part del receptor, que són les comunitats educatives, ho agraeixen perquè és molt més pràctic. Tanquem. Lidovina, jo demanaré que se vinga al meu costat per allà tancar este programa que volíem dedicar a esta guia Gandia entre totes i tots millor. Bueno, això es distribuïs als col·legis, els col·legis han de vindre a buscar-la? No, els col·legis ja van tindre online el mes de setembre, ja es va llançar, sí. I després també només va estar, és fet, avui fem la presentació als mitjans de comunicació, però ja tenen els centres educatius des d'abans de Nadal. O sigui, el format paper va tardar una miqueta més perquè va ser complicat de poder unificar tots i que quedarà bé, però ells ja ho tenen des del primer curs, ja han demanat aquests cursos des del mes de setembre i ara ja des d'abans de Nadal, mes de novembre, ja ho tenen als centres educatius i a les AMPES. Això ha vingut per a quedar-se. Efectivament, això ja està per a sempre. Sí. Jo crec que és una oferta, jo crec que els centres educatius van agrair-ho i nosaltres també hem d'agrair-los sempre la seva col·laboració, la seva participació en tota aquesta oferta que fa l'Ajuntament de Gandia. Des d'ací també vull donar les gràcies a Salut Pública i Atenció Primària, que també oferten cursos que avui, donant la situació que tenen de treball, no han pogut estar en aquesta entrevista. Sabeu que Salut Pública estan els rastrejos i el seguiment molt ocupada i atenció primària també, però bueno, també participen perquè és aquesta col·laboració que tenim, com sabeu, des de l'àrea meva en tots els departaments de sanitat de la ciutat de Gandia, per tant agrair-los i també disculpar l'absència de lo que és la regidora Carmen Fuster, que per un tema avui, sabeu que en este fred els col·legis pues, estan en el tema de les calificacions i no ha pogut estar, com seria el seu desig també per a contar-vos la seva també aposta per a aquest projecte. Per a justificar encara més aquestes absències, és difícil juntar a tant regidors i regidores perquè són departaments tan diferents que tenen la seva agenda i fer coincidir totes les agendes és més que complicat. Per això agraïm en nom dels meus companys que hàgiu acudit a esta cita amb Telesafor. En este cas tenim a Alicia Izquierdo, Juana Navarro, Nacho Arnau, Lidovina Gil, podríem dir la mare de la criatura d'esta guia. Així és que agraïm. Molt interessant. Suposa que pues és un somni fer realitat, ja per a tancar, no? Sí, efectivament, jo que estic molt contenta. Jo crec que tot allò que beneficia als nostres alumnes, al seu creixement i al seu benestar, jo crec que sempre és positiu. Donar gràcies a molts companys per aquesta col·laboració que hem tingut tots conjuntament. Perfecte, moltes gràcies. Gràcies. Bueno, Gandia, entre totes i tots, millor. El lema ho diu tot i el contingut és més que interessant per a que treballi
tota la comunitat educativa, docents, els pares i les mares, alumnat, tots es beneficien dels projectes que estan a ser. Gràcies per acompanyar-nos un dia més al Test de Magazine i fins al pròxim programa. De verdad que si no lo tienes es porque no quieres. Con Adamo tienes la fibra más rápida del país. Nada, a una simple llamada. Llama gratis al 1600 y tendrás en tu casa hasta 1000 megas. Y ahora, y hasta verano, durante los próximos 6 meses, como estamos de rebajas, 50% de descuento. Más fácil, imposible. Llama al 1600 y te llevamos inmediatamente Adamo a casa. La fibra más rápida del país.